Metzineres, un podcast de Miren Nebot i la Bruixa Verda. Metzineres, el podcast de confiança. Benvingudes i benvinguts a Metzineres, un espai on parlarem de màgia, de bruixeria, de folklore, de Rituals, plantes... de todo, nena. De todo, de todo. Sí, parlarem sobretot de coses relacionades de nosaltres, Sí, de bruixeria de Catalunya també, mitologia, llegendes, parlarem de muertos també. Cadascuna des de la seva especialització, com ja anireu veient, doncs, toquem aspectes molt diferents perquè el món de la màgia és molt ampli. Sabeu què podem fer? Què? Ens podríem presentar. Perquè hi ha gent que et coneix a tu i a mi no, hi ha gent que em coneix a mi i a tu no. Em sembla perfecte. Ens presentem així. Em sembla pam, perfecte. ràpid. Vols començar tu? Vinga. Vinga. Pues jo em dic Mireia Nebot i jo em dedico a investigar sobre la màgia i la bruixeria arreu del món, en diferents cultures, i molt associada amb tot el món dels morts i els cementiris, perquè he arribat a la conclusió que és la màgia més poderosa que existeix, la que invoca i juga amb la mort. Aleshores, doncs, porto una trajectòria de més de 2 anys investigant sobre com és Los muertos. Los muertos. Jo era periodista, continuo sent periodista, no he deixat de ser-ho, però sí que... Ja no ejerces. Sí que exerceixo, de fet, clar, o sigui, jo crec que també a la meva conta és molt present, a part de tot l'univers llegendes, tot l'univers morts, bruixeria i màgia, està molt present la meva mirada de periodista, Clar. perquè al final intento... Divulgues una informació. Divulgo informació i intento veure què hi ha al darrere de tots aquests temes que tothom en parla. Hòstia, què és un ritual de mort? En què consisteix? Jo des de fora, que no ho sabia, em vaig interessar, volia saber com funcionava i ho vaig voler observar a modo de periodista, i així pues, va una mica sortir la idea d'explicar les històries en clau informant. Justament al meu barri, a Barcelona, al Poble Nou, al cementiri, hi ha una llegenda que és brutal, que és de les més importants de Barcelona, que fa referència al Santet, que és un mort que obra milagros. Aleshores, a mi em va fascinar aquesta història com a consumidora. Clar, i a mi també m'encanta la ficció, m'encanta el terror, i vaig voler fer a la meva compte d'Instagram juntar totes les meves passions. Que d'això has fet un vídeo, no? Clar, és que jo, reel. mi cuenta de Instagram es un puto Frankenstein, Ya. ¿vale? Es un puto Frankenstein. De todas las cosas que le gusta a Mire, perquè com jo no sé ser ni organitzada, ni Bueno. soc caòtica total, Doncs així. doncs intento construir de dir, perquè a més a mi em passava que quan jo feia periodisme i treballava al diari, no, una notícia ha de ser així i està tot reglat i tot molt pautat. estructurat, no? Sí, i jo sempre he tingut el cervell molt creatiu. Aleshores, doncs, per què la ficció s'ha d'inscriure d'A a B i la realitat, objectivitat de B a C? Què hi ha més interessant que començar a dissoldre fronteres i que tot acabi unint-se d'alguna manera o altra, amb criteri, evidentment que sí, però és que al final, la majoria de coses a la vida, tu no saps on acaba la realitat purament estricta i on comença el mite. I en aquest umbral, en aquesta zona liminal, és on a mi més m'interessa i on diposito el... Sí. Però he vist que en el teu Instagram, per cert, seguiu la Instagram, esta mujer, porque hace unos vídeos que te cagas. Aquí ho posarem, ¿vale? Els nostres Instagram, seguir-nos. Jo, com a bona xafardeadora que soy, t'he vist els vídeos i fas uns vídeos que no només és aquí a Catalunya, és per tot el món, no? Viatges i fent vídeos sobre los muertos. Sí. Tia, no te fa rotllo, tia? Bueno, és que sempre m'ha agradat molt, perquè sempre he tingut aquesta fascinació per l'obscuritat o per tot allò que posa l'ésser humà contra les cordes, i no hi ha res que em fascini més que els enigmes irresolubles i tot això bueno, està... el tema tabú, ¿no? De la muerte. I el tema tabú, clar. Que per cert, que veig aquí que tens un altar un poco así de huesos... Lleno de huesecitos, clar. Aquests m'acompanyen. Són souvenirs que he anat recollint... Souvenirs que he anat recollint en els meus I viatges. què són? A veure, cuéntame, va. Bueno, Això què és? esto es
una lumbar cubana que recogí en un cementerio de l'Havana. Què més tens? I després jo crec que hi ha trossets d'ossos, això va ser un viatge que vaig fer a Menorca, doncs vaig trobar-me un esquelet d'ovella i vaig dir això és una senyal i vaig endur tots els ossets que vaig poder i també aquí tinc la meva tíbia de les catacumbes de París, que yo sé que no es muy legal, pero se vino conmigo desde las catacumbas. Guiño, guiño. I nada, i també dic que aquí està Sant la Muerte, que m'acompanya i que li demano coses així una mica complicadetes, l'energia bastant densa, el Gauchito Gil, que sobretot li demano de tot, però molt relacionat amb salut i curació, i la meva Iemanjá de Rio, que Brasil està a l'altra part del meu cor. Una part està a Barcelona i l'altra està a Rio de Janeiro. Doncs mira, el teu altar no té res a veure, tia, res a veure amb el meu. Bueno, jo també tinc uns huesos, no els he portat aquí, però els meus són ossos de cèrvol. Tu també tens ossos? Sí, tinc ossos de cèrvol i ossos de cabra, però jo faig referència als esperits del bosc. Molt bé. No són ossos humans, són més ossos d'animals. Vale. I llavors tu no sé si ho fas, però jo cada vegada que aconsegueixo aquest tipus d'os, li faig com un tipus ritual, els rento, els hi dono les gràcies a l'esperit del bosc per poder tindre aquest cofre, no? Aquest regal. I tinc com un ritual. Tu fas ritual abans de portar-los a casa o te'ls enduc així del palo? Jo t'haig de confessar que me'ls enduc per la cara. Del palo, eh? Me'ls enduc per la cara. No he fet cap mena d'entrega, d'ofrenda a canvi de res. Me'ls he endut, però que també és que té un sentit dintre de com sóc jo, que és que... Bruja punky. Bruja punky, sí. M'agrada molt arribar com... Aviam on estan els límits i aviam què passa, no com voy a desatar maldiciones, però una miqueta, sí, sempre fregant aquella línia de què em pot passar, aviam, què em pot passar. Que xunga eres. Bueno, ara em presento jo, et sembla bé? Por favor. Jo sóc l'Estela, també em coneixeu per la Bruixa Verda, i mira que tengo el gorro perquè veáis mi melena. Perquè tothom em diu, ¡ay, qué pelo más bonito! Yo tengo 4 pelos de rata, pero tens un cabell preciós, ¿vale? Tens un cabell preciós. Bueno, aquí donde me veis he estudiat química, no té res a veure amb la bruixeria, ¿vale? O sí. O sí. Porque buena bruja alquimista tiene que saber de hierbas y de procesos de extracciones. Però, bueno, bàsicament em dedico a tot el que és la divulgació de bruixeria verda, que és naturalesa, muntanyes, herbes, remeis, tot això, perquè em ve de família. Explica la teva història interessant. Nena, explico. Hi ha un bon filón. La meva família per part materna, és a dir, meva mare, meva àvia, eren totes bruixes remeieres. Remeieres són les dones del poble, no? Que no són metges, però t'ajudaven a curar-te. I una curiositat molt guai, que és que jo quan era petita me'n recordo que a casa meva àvia venia molta gent i no entenia, no? Aquest home què ve fotre ara aquí? I a meva àvia li passava uns inciensos, uns farcells d'herbes i li passava fum, no? Feia neteges energètiques. Que jo en aquell moment pensava, què estan fent? Però clar, una vegada creixes dius, vale, ok. Ara entenc el que li estava fent. Llavors això ho tinc com molt natural, no? Les herbes, o per exemple, la meva besàvia, se m'enduia a mi al bosc i em deia aquesta herba és això, serveix per això, aquesta herba és tal, perquè ella anava caminant d'un poble a l'altre, locura, o sigui que hi ha, rotllo, per almenys hi ha 15 quilòmetres. Sí, és que jo sabia que les remeieres eren nòmades. Caminant, sí, i perquè feia mercat i ja ho venia, no? Venia a ses hierbes i tal, jo me'n recordo anar amb ella, i jo, al meu poble, doncs certes parts del poble surten unes herbes o unes altres. Com es diu el teu poble? Hostalric, sempre! Doncs depèn d'on sigui, doncs toca més el sol, toca més la sombra, surten unes herbes o unes altres, no? Doncs, bueno, pues aquella dona se sabía todo, dónde salía el romani, dónde salía la farigola, dónde salía todo. Entonces, bruixeria verda ve no porque sea una verde, una cachondilla, perquè també m'ho han dit. Ni una fumeta? Ni una fumeta. O també m'han dit, això de bruixa verda, que és perquè ets noveta, rotllo, que estàs verde, i jo, home, anda. no, tio, no. Bueno, sí, m'han dit de tot. O sea, hashtag, otro capítulo, anécdotas. I també me va al fuego, soy un poco piròmana, perquè faig aquelarres de foc al bosc. Buscar-me en l'Instagram i ho veureu. És molt graciós perquè ella és bruixa catalana del bosc i jo sóc bruixa catalana 100% de ciutat. Aleshores també doncs, aquí hi ha dues maneres diferents de concebre la màgia, la vida i tot. Hem d'explicar per què ens diem metzineres. Òbviament. Òbviament, perquè molta gent no sap què vol dir metzinera. Què eren les metzineres? I és una paraula que no té traducció. Bueno, no, sí té traducció, però és com en català i punto. És meravellosa, perquè nosaltres també... Deixeu-nos als comentaris què penseu que vol dir metzineres. Però no ho expliquem. Bueno, què es pensaven que volia dir, no? Resulta que a la nostra terra, a Catalunya, hi ha molta tradició de bruixeria. De fet, la primera paraula a la península ibèrica
que fa referència a les bruixes surt a Catalunya. Ni a Galícia, ni a Madrid, ni a Andalusia, a Catalunya. I a Catalunya, en català, hi ha molts sinònims per definir a la dona que es dedicava a la màgia, a la curació, estava tot aplegat en la mateixa com bossa. Ramallera, tramentinaire, metzinera és una d'elles. Metzinera ve de la paraula metzina, metzina és verí. És una paraula molt antiga i fa referència a les dones que eren acusades d'enverinadores. Les envenenadores, de no? fet, en castellà seria... exacte, en tots els processos, o la majoria de processos de bruixeria que van haver-hi a Catalunya, que van sortir moltes dones condemnades, torturades, assassinades a la forca, un dels càrrecs era per metzinera. Metzineres. Per metzinera. I és una paraula que té molta Saps força algunes plantes com nosaltres. verinoses de la terra? De la terra no ho sé. No ho saps, mira, l'estramoni. L'estramoni. L'estramoni és superverinosa i surt a tot arreu. És súper de brujas. Una curiositat de l'estramoni. Surt donde se ha muerto un bicho. ¿En serio? Sí, nace de la muerte. De la putrefacción, Sí. me muero, me encanta. La belladona. La belladona, La belladona la total. belladona. Una altra és l'acònit, que surt molt als Aquesta no la Pirineus. coneixia. L'acònit es diu també matallops, Vale. que sembla, si tu a simple vista el veus sembla lavanda, però no és lavanda. Vale. No és lavanda. Quina més hi ha? Bueno, la mandràgora, la de Harry Potter. La és que- mandràgora total, és superverinosa. Després n'hi ha una que es diu dedalera, que és molt cuc i així, que fa com uns didals, que també és superverinosa, es diu que és la planta de les fades, perquè il·lustrada sempre surt al costat d'aquell bolet típic verinós, vermell. Surt el bolet i la digitalis. Aquest matí he trucat a l'Estela, que suposo que es pensaria que... Ara què vol aquesta pesada abans de començar el Anècdota. podcast? Sí, Momento anècdota. exacte. I li dic, Estela, necessito que No, em no, talli. espera. Estic jo així i veig, mire trucant i jo. En plan, he quedat més tard, què li passa, saps? Sí, sí, sí. Hola, mire, tal, i m'has dit. I t'he dit, necessito que em tallis el cabell. No, ha sigut em talles el cabell? Em talles el cabell? Així, a saco. I jo, què? Es que aquesta noia, ara no te la veieu aquí, tenia el pelo por el puto culo, ¿vale? Sí, sí. Foto, fiqueu-li una puta foto de com tenia el cabell. I fa una hora, doncs, ja el meu cabell m'ha abandonat en un procés d'aprendre a desapegar-me de Eso, tot. fuera lo malo. I tot el cabell com retén moltes coses. Clar, el cabell té memòria. Sí, història, dolor, tota Todo. la merda, tot el negatiu. I tot s'ha anat fora. Tot s'ha anat fora. José Eustaquio, chao. Queria que fuese la bruixa, que m'ho Exacte. tallés. I ho hem gravat. És un ritual. Faràs un És reel, no? Home, i tant. Pues mireu-lo. Et voldria fer una pregunta. Venga. Què és per tu ser bruixa? Pues mira, aquí viene el gran debate de qué es ser una bruixa. Pregunta ligera, sí, ¿sabes? pregunta ligera, ¿eh? ¿Qué es la felicidad? Doncs mira, per mi, més que què és ser una bruixa, és com una manera de viure, és com una manera de tindre consciència, estar present, sobretot amb la naturalesa, no? Entrar al bosc, sentir-te a casa, caminar descalça per la terra, encendre una espelma, conèixer les herbes, fer ungüents... Per mi, ser una bruixa no és tindre poders especials ni fer moure les coses de lloc i tot això. Per mi és més com una manera de viure. Que també, perquè tinc... Totes les meves amigues estan fascinades perquè ella no li agrada gens fer publicitat, però és una gran tarotista. Ja. Sí, que no dic que ha fet... ¿Estan? Sí, està la bruixa tarotista també. Con escalofríos por el cuerpo desde hace un mes que les tiraste de todas las cartas, ¿eh? Ya. O sea, que ahí hay cositas, ¿eh? Aunque ser bruja no implica tener telepatía, pero no, también hay esa parte. No implica telepatía ni Sí. tindrà grandes dones, no? Però això també existeix Perquè i hi ha real. una pregunta també bastant interessant, que és, bruja se hace o se nace? A mi aquesta pregunta em fascina, perquè és que tampoc tinc la resposta. Jo crec que se hace i se nace, les dues coses. Perquè sí que és veritat que hi ha gent que ja neix amb una predisposició, no?, a ser més sensible a la intuïció, a ser més sensible, jo què sé, a notar energies o d'alguna manera, però si aquesta gent no té un aprenentatge, no té uns coneixements, mai podrà exercer d'alguna manera, no? Clar. O, per exemple, tu que ara parlaves del tarot, per molt bona que jo sigui poder interpretar les cartes, si jo no he fet prèviament uns estudis de tarot, mai podré fer servir el tarot. Per tant, per mi una bruixa se nace y se hace, las dos cosas. ¿Todas las mujeres somos brujas? Yo creo que sí. Mujeres y hombres, ¿eh? Claro, pero es que eso también es un poco polémico. Perquè aleshores treus com el misticisme de el concepte les bruixes són dones escollides, saps? Perquè si tothom ho pot ser, quina gràcia té? Però és que t'hi has de fer, m'entens? Has d'estudiar.
És com si em parlessis una carrera d'astronauta. Tothom pot ser astronauta, però has d'estudiar. Si tens dons, òbviament arribaràs molt més ràpid, però si no estudies, tothom ha de passar pel camí del coneixement. Ningú neix sapiguent quines herbes curen què, ningú neix sapiguent com es tiren les cartes del tarot, m'entens? Ha d'haver-hi uns coneixements previs. Tot pot ser i res pot ser. És a dir... O sigui, per tu, bruja se nace, no se hace. Claro que se hace, hay una mezcla. O sea, esto te doy la razón 100%, coses. però jo no sé fins a quin punt et puc dir totes les dones poden ser-ho. O no, perquè com la telepatia, saps el que et vull dir? Hi ha gent que ho té més o menys desenvolupat, però és real. Tothom és capaç de... No ho sé. Però això són dones, Això és una però altra per mi cosa. estan relacionats perquè per mi amb... ser bruixa no és una telepatia. O sigui, no ser una persona que sea telèpata. Per Clar, mi... és depèn de que sigui per tu una bruixa. Clar, Clar. per mi una Per mi és anar persona... a la muntanya i dir estic a casa, saps? Per mi una persona que té telepatia és bruixa també. O sigui, hi ha moltes maneres de ser bruixa, però algú que té telepatia té poders especials, entre cometes. I aleshores sí que m'ha passat que jo visitant molts cementiris, doncs, ho confesso, confesso, no hi creia i volia creure i volia que em passessin coses. I t'han passat coses? Sí, m'han passat coses. Cuenta. Jo me'n recordo que vaig entrar, que ho he explicat algun cop això, a un cementiri a Cuba que, casualitat, jo no crec en les casualitats. Allà tots són supermacumberos, tots són superbrujeros i els cementiris allà és que és com un festival, es fan de tot. Jo m'he arribat a trobar una Barbie dentro d'una tumba ahí como aplastada entre la tierra, super loco. Doncs jo vaig anar allà com una imprudent de merda, en plan, vull trobar-me coses, clar, és que sí, a tocar-ho tot, tothom dient-me de tot, en plan, què fas, protegeix-te, cobreix-te, i jo, si és que si em passa alguna cosa, em fan un favor, perquè així m'obren una comporta a l'esperança de que hi ha més coses. I jo vaig sortir d'aquell cementiri, vaig entrar de conya i vaig sortir fatal, trobant-me com el cul. Com si m'haguessin, és que a més la paraula és, com si m'hagués traspassat alguna cosa. Casualidad o no, uno de los cementerios donde más brujería se practica en el mundo. I un altre cop vaig tornar al cap de 2 anys a un altre cementiri a Cuba. Del rollo. Entré con la barrita de energía al 100% y salí con batería al 5%, que la persona amb la que anava, un col·lega, em va dir, mire, ¿qué te ha pasado ahí dentro? I va ser mitja hora, I jo, ¿qué? ¿Por qué? Mireia, no tienes energia. I en aquell moment vaig ser com conscient del canvi energètic que havia hagut. Home, és que a veure, si et fotes un cementiri on s'hi fan bruixeries i ja està tot ple d'amors, pues, què quieres, salir d'ahí contenta? No, no, clar que no. Són a partir d'aquestes experiències que dic, collons. Bueno, i després de sí, és veritat, que moltes vegades ho dic i sembla conya, però, joder, saps quan hi ha algú que em diu dintre meu que estic una mica maldita? No m'ho trec del cap. Jo crec que arrossego una mica una maldició. És que t'has de protegir, t'has de fer neteja, ja hablaremos. Bueno, total, vosaltres què en penseu? Bruja se hace o bruja se nace? Us llegim els comentaris, val? I ja per avui acabem, no? Sí. Parlem de lo que veureu, perquè penjarem els episodis setmanalment, creiem que ho farem els dimarts, però hashtag no lo sabemos. Hashtag todo puede pasar. Sí, no sabem, porque somos con la unas vida. punkis. Sí, punkis caòtiques. Sí. Vale? Intentarem de penjar-ho tots els dimarts, que tingueu els vostres episodis tant a YouTube com a Spotify, que per cert, subscribir-vos al canal, si no, las brujas aparecerán. Os aparecerán en la ventana. No, és mentida. Bueno, no ho sabem. Vale, subscriviu-vos. M'encanta tu risa de bruja, sí, perdón. Subscriviu-vos a Matzineres, vale? Tiqui, tant a YouTube com a Spotify. Setmanalment penjarem un episodi i la setmana que ve parlarem de tipus de màgia, vale? Que ja veureu... Colors, que ja és el tema, és polèmic, sí, però a mi m'encanta. Tipus de màgia, sobretot màgia de muertos, màgia de elemental, que no té res a veure amb tu i jo. I no fem més spoilers. No. Així que ens veiem la setmana que ve i esperem que us hàgiu passat superbé! Molt bé. Ciao!